El mar Mediterrani s'ha convertit en una fossa comuna, en la frontera més mortífera del món. Més de 5.000 persones hi van perdre la vida durant l'any passat, mentre cercaven una nova vida a l'Europa de les oportunitats i els valors. I ja són 30.000 les morts que s'han produït des de l'any 2000 en aquest indret. Ens trobem en un context de crisi humanitària, emparada pels governs europeus, que actuen en passivitat davant del tràfic il·legal de persones i com a còmplices de les màfies que s'enriqueixen a costa de la misèria. Fins quan hem d'aguantar aquesta manca de voluntat política, camuflada darrere d'unes polítiques migratòries criminals, que justifiquen les seves despeses amb el mite de la seguretat a ultrança? No podem seguir tolerant aquesta vulneració sistemàtica de drets humans. La solució a aquesta barbària implica deixar enrere l'assistencialisme i substituir-lo per l'exigència d'una resposta institucional contundent que obligui al compliment de les lleis internacionals i impulsi la creació d'unes polítiques de lliure circulació i d'asil dignes que incloguin unes vies segures d'arribada i acollida i que s'adaptin al context actual. Però la reivindicació va més enllà. No oblidem l'assassinat de 15 persones a la platja del Tarajal de Ceuta, a mans de la Guàrdia Civil ara fa 2 anys. I recordem que aquesta és la situació que es viu a la frontera sud, on diàriament desenes de persones es juguen la vida per entrar a l'estat espanyol. Denunciem també el racisme que suposa el tancament de migrants en CIES, espais que priven de llibertat persones que no han comès cap delicte i que no garanteixen la seguretat i els seus drets. És per a tot això que volem acollir, perquè som persones davant de persones, perquè acollir és tolerar a l'altre i ens fa dignes a totes i a tots. Volem acollir perquè enviar abrics a Grècia no és suficient i sabem diferenciar entre la caritat i la solidaritat. Volem acollir perquè acollir ens fa obrir els braços i acceptar la diferència i enriqueix encara més la nostra cultura. Volem acollir per destapar les falses acusacions que els governs proclamen sobre les persones migrants. Volem acollir perquè el patiment massiu de l'altre no ha de convertir-se en un costum. Volem acollir per deixar de sentir vergonya. Volem deixar de demanar que volem acollir. Qui no voldria ser acollit? Qui no voldria ser acollit? Volem acollir perquè la nostra consciència ens permet acollir. Volem acollir perquè acollir és adonar-se de que totes les persones busquem el mateix, una llar on cultivar la nostra felicitat. Reclamem una acollida digna i amb igualtat de condicions per a tothom. Totes les vides valen el mateix i cap persona és il·legal. Moltes gràcies.